Jo, Eduard, el tinc a dos cicles diferents. El primer cicle, primer i segon de GB, jo sóc el seu tutor, i estem parlant d'un xiquet en una fisiologia molt feble, molt poqueta cosa i molt tímid. Un xiquet que no parla pràcticament a ningú i que ve d'un hogar molt particular. Nosotros somos hijos, sí, ma mare María Jesús, que va a tener 3 fills, después mon tío Miguel, que va a tener 2, y después está la mare d'Eduardo, que només el va tindre ell. Ella va tindre 3 abortos i això no només la va canviar a ella, va canviar a tota la família perquè estàvem tots pensant, que Eduardo és el més xicotet, estàvem tots pensant que volíem un cosí, que volíem un cosí, que volíem un cosí, i al final arriba ell, que era el més xicotet de tots i era el mimà de la família. Nosaltres, tota la família li donàvem de tot. Ma abuela, ma abuelo, ma mare, mon tio, sa mare, tots estàvem en ell, tot el dia, tot el dia, tot el dia. I al final te dones compte que el xiquet té 5 o 6 anys i encara el tractàvem com un bebè. I entonces jo, a l'hora de parlar en els seus pares, jo m'he reunit diverses vegades amb ells i me trobo un hogar molt particular. Estem parlant de que sa mare té 3 avortaments antes de que Eduard vinga al món. I això a ella li crea un trauma, com és normal, i quan Eduard ve al món, ella se converteix en una mare superprotectora, a un nivell extrem. I clar, també la figura del pare pinta molt, perquè el pare, diguem que a la presa de decisions, ell era un 0 a l'esquerra. Ell no pintava res. Ell, el que en l'argot col·loquial és el que anomenen un calçopú. No diré la paraula tampoc, però ja m'enteneu, no? I això, en 3 reunions que tenim, ja des del primer any me dono compte d'això. I la mare, d'alguna manera, en la seva ment, ella vol protegir a capa i espasa tot el que faci Eduard. I en esta primera fase, en este primer cicle que jo soc el seu tutor, estem parlant, com dic, d'un xiquet molt feble, molt poqueta cosa i molt tímid, no parla amb ningú. Però per altra banda, a nivell cognitiu, parlem d'un xiquet que és més aviat intel·ligent, Estem parlant d'un xiquet intel·ligent, que capta les coses i aprèn. I aprèn a una velocitat acceptablement ràpida. Vull un polo, i ale, pues a cagar jo per sèquia, que si no n'hi ha polos, anava amb abuelo i anava a la gasolinera i li comprava polos. Que nosaltres teníem allí una casa pel Fort de Carrascosa, teníem un hort en una baseta i això, que mos juntàvem tota la família, i el capritxo que volia Eduardo, el que fora mon tío, ma mare, el qui fora, pum, li ho aconseguíem tot. I claro, no mos donàvem compte que estàvem creant un monstru, perquè al final és el que ha passat, estàvem creant un monstru que un xaval que ell no acceptava un no. Un xaval que no havia tingut mai un no quan ell era xicotet. I arriba un moment que nosaltres tots, d'una manera o altra, hem estudiat. Jo vaig estudiar FP d'administratiu, però també tinc cosins que han estudiat biologia, que han estudiat informàtica, una germana meva és enginyera, i ell és l'únic que se va quedar en l'estacar, ni ofici, ni benefici, ni res. No ha estudiat, ni ha treballat, ni res. I el segon cicle que jo tinc, Eduard, ja parlem de 7è i 8è de GB. Eduard, quan té 12 anys, pega un estiró i en el canvi físic li ve un canvi social, absolut. El seu rol el seu rol social canvia absolutament i se converteix d'alguna manera en el que tota la vida s'ha anomenat un matón. Ell exerceix la violència en els seus companys i d'alguna manera no accepta
no accepta que ningú li porta la contrària, ni molt menys accepta que ningú ni de lluny li falti el respecte. El que fa ell és directament pegar-li una pallissa, al que li falta el respecte. I això fa que jo tinga que cridar als seus pares nombroses vegades a parlar amb mi, i com sempre venen els dos i me trobo una mare que el defèn i un pare que no diu ni pio. Ara això en 30 i pico d'anys, això com ho arregles? Això ja no ho arregles. Ella està viciat, està tort i això ja no ho adreces. Jo quan el veig per ahí és el meu cosí, el meu possible que faig a falta. I al matí el meu tio me sap molt de mal, són 2 trossos de pa, el mateix. Però en ell no n'hi ha solució, jo ja no la veig solució. És resar perquè tot li vagi bé i au, perquè no trauràs res ja de profit d'ell. Eduard repetís setè i després repetís vuitè. Total que acaba l'escola en 16 anys, perquè sa mare s'empenya en que vol que el fill se traga el graduat. Al final acaba en 16 anys i el graduat no se l'ha tret. Tots els seus companys van a FP, van a BUP, alguns van a treballar, però Eduard està als 16 anys, fins als 16 anys, i no s'ha tret el graduat. I és l'inici del que jo anomeno la fase parasitària, que encara no ha acabat, perquè jo he continuat sempre en contacte amb el seu pare, una molt bona persona, un treballador de cartonatges de tota la vida, que evidentment d'alguna manera ell sent que Eduard és la creu de la seva vida. I en canvi una mare que encara veu en Eduard aquell bebè que finalment va arribar al món i que ha de protegir, i pràcticament li dona igual el que Eduard faci.